després de l'esmorzar, tornem a reprendre la jornada i ara tenim un nou format que l'any passat no vam provar, però que és el de la Masterclass. Ens la farà l'Armand Pujador, que és cofundador i CPO de Centella Educació, i que, no sé si es veu o no, ha aparegut a la llista dels 50 homes que han fet possible el seu somni. Que això li diguen a una persona de 20 i pocs anys, m'he esgarrifat, perquè un que ja en té uns quants més i encara estem pedalant per fer somnis, no? O sigui, però bueno. La masterclass que ens presenta avui l'Armand és l'ha titulat Casos d'ús reals de la IA aplicats a la docència. Armand, quan vulguis. Merci. A veure, primer de tot m'adaptaré una mica al format, d'acord? Jo estaré convertint pantalla per aquí, vaig a convertir, que ho estàvem mirant abans. Justament compartiré tota la pantalla sencera. D'acord? Ara no sé si està compartint, fantàstic, crec que sí. Tiraré jo cap a dalt i si fins i tot faig així, simplement confirmen també a veure si es veu bé. Sí, es veu bé. Es carregarà, fantàstic. Això no sé, ho ocultaré així. Sí, en petit, així encara una miqueta més. D'acord, espero que estigui ben centrat també perquè se'm vegi de forma correcta. Bueno, doncs intentaré anar-ho combinant, parlar amb vosaltres i alhora també a les persones i els assistents que estan de forma virtual. La veritat, primer de tot, donar gràcies. És un autèntic plaer estar aquí. La veritat que estic molt content. I explicar una mica, sobretot, casos d'ús de la intel·ligència artificial en una docència i, sobretot, reals. I, sobretot, des del meu punt de vista, algo que sigui aplicable i que qualsevol persona, quan surti d'aquesta mateixa sessió, que sigui capaç de poder-ho aplicar en la creació d'agents GPT o qualsevol aspecte que sigui tocant zero codi. L'objectiu principal, a veure si li dono clic a veure si això funciona, un segon. L'objectiu principal, i ho dividirem en 4 diferents blocs. El primer és nosaltres, tothom ha parlat sobre ChatGPT, fantàstic. El meu objectiu, sobretot, és fer-ho el més pràctic possible i que quedi molt clar. Al final, tenim ChatGPT, que tothom l'ha utilitzat. D'aquí qui l'ha utilitzat? Entenc que tots. Fantàstic. Doncs, clar, tenim ChatGPT, que és una intel·ligència artificial en la que, òbviament, tothom té accés i democratitza per complet l'accés a la intel·ligència artificial, però no tothom sap comunicar-se bé. Per tant, us explicaré molt ràpid, i no vull enfatitzar molt en això, la forma en la que ens hem de comunicar, en aquest cas amb ChatGPT. Un cop tinguem aquesta comunicació amb aquest model d'intel·ligència artificial, després el que podem fer és reentrenar, entre cometes, aquest model d'intel·ligència artificial creant el que és denominat com agents GPT. Aquests agents GPT el que ens permet és donar-li instruccions, donar-li documentació, donar-li informació per nosaltres tindre cada cop més clar en què volem que es centri la intel·ligència artificial. I finalment parlarem d'un apartat que seran eines d'intel·ligència artificial, de com poder fer fins i tot presentacions d'una forma més pràctica o fins i tot com poder crear infografies sense la necessitat de ser perfils creatius, ni molt menys ser perfils que tinguin una capacitat de disseny gràfic molt clara. I per últim, també parlarem sobre alguna que per mi és molt important i són les automatitzacions. I automatitzacions sense la necessitat de tocar zero codi. D'acord, llavors això que esteu veient per aquí és al final quan nosaltres comuniquem i parlem amb una intel·ligència artificial. Aquí veieu el logo de ChatGPT justament al mig. Òbviament poden ser altres models d'intel·ligència artificial com Claude, Gemini, és indiferent al model del que parlem, però hem d'entendre que hi ha 3 diferents parts. La primera és l'entrada d'informació que nosaltres li facilitem a la intel·ligència artificial, que això és denominat com a prompt. El prompt és el més comú, és el més utilitzat. Després hem d'entendre que quan nosaltres li fem qualsevol pregunta a la intel·ligència artificial, el que passa és que hi ha una caixa negra. Quan parlem d'aquesta caixa negra és que no sabem realment, no perquè sigui més tonto que els altres, ni algú perquè sigui molt intel·ligent, no sabem què passa. Perquè realment són matrius i són càlculs numèrics que no sabem mai ni podem identificar al 100% què està succeint. I com a conseqüència ens dona un resultat. Fantàstic. Però si jo el que no puc controlar és el resultat i tampoc puc controlar la caixa negra, l'únic que puc controlar jo és l'entrada d'informació. Per tant, és aquest prompt. I aquest prompt, per poder-lo estructurar d'una forma correcta en moltes metodologies, una d'elles, i la que nosaltres utilitzem, és Aspect. D'acord? Aquesta d'aquí, i ara la enfatitzarem una mica més i parlarem en cada un d'aquests punts i aquests paràmetres, és el que deia, o sigui, aquesta metodologia és aplicable a qualsevol tipus de model d'intel·ligència artificial. Aquí podeu veure els principals exponents a nivell de generació de text. I també és important recalcar que amb els diferents models d'intel·ligència artificial no només parlem igual amb els models de text,
que els d'imatge, que els de vídeo, com tots els altres que hi ha. El mateix que no parlo igual amb la meva parella, que amb el meu pare, que amb la meva mare o que amb els meus amics. Per tant, quan nosaltres parlem sobre com ens comuniquem amb la intel·ligència artificial a nivell de text, ja ho dic, estic assentant una mica les bases per després comentar i veure molts casos pràctics de com la intel·ligència artificial pot ajudar al docent. Simplement estem entrant en aquesta primera fase. I aquí veieu Aspect. Sí? Aspect està composada per 7 passos. Aquests 7 passos són l'acció, és a dir, què volem que la intel·ligència artificial executi per nosaltres. Els passos, en anglès la S, de steps, en el que nosaltres li hem d'ordenar pas a pas què volem que la IA faci per nosaltres. La persona. Això és una de les coses que crec que són més potents o més importants de la intel·ligència artificial, ja que al final, sí, la IA sap de tot, però no és absolutament bona en res. Llavors, té molta informació i és fantàstic, però no és bona en res. Per tant, nosaltres el que hem de fer és personificar de com volem que la intel·ligència artificial actuï. En aquest cas, el que podem arribar a fer és que es converteixi en un expert advocat amb més de 45 anys d'experiència en X temàtica. O fins i tot convertir-lo en el nostre nutricionista, en el nostre expert assessor fiscal, òbviament, sempre verificar de professionals, però sí que és cert que hem de personificar-ho el màxim possible. Li hem de donar exemples, li donem context, informació, perquè no ens coneix, no sap qui som, no sap què fem, no quins són els nostres objectius, no sap el perfil o el públic al que estem anant, i després li hem de donar restriccions i una plantilla de sortida final. A què em refereixo amb això? Quan parlem de restriccions, seria com les limitacions que volem donar-li a la intel·ligència artificial. En aquest cas, doncs, no vull que t'extenguis més de 350 caràcters. No vull, per exemple, doncs, que em donguis més de 2 pàrrafs. I per últim, una resposta final de plantilla. Com vull que em retorni la informació? O sigui, això a nivell de com ens comuniquem amb els diferents models de generació de text. Però on està la màgia? Sí, perquè, òbviament, això ja ho sabeu, aquí ho he explicat d'una forma molt simple, però la màgia està en el panorama dels agents d'intel·ligència artificial i és cap on estem anant cada cop més. En el que tinguem la capacitat, i aquí podeu veure inclús notícies per part de Sam Altman, doncs que veurem com els agents s'estan incorporant ja a dia d'avui, tant com a la força laboral, com en un futur tindrem aquest panorama dels agents d'intel·ligència artificial en el que tindrem ens autònoms que tindran la capacitat d'accedir no només a internet, sinó accedir a eines. Aquestes eines estem parlant doncs, de diferents plataformes, diferents accessos, i fins i tot aquestes eines podrien ser Google Calendar, el Google Drive, el Gmail, el WhatsApp, i tindrem la capacitat de tindre aquests ens o aquests agents d'intel·ligència artificial que estaran executant tasques per nosaltres, que podrem ordenar-los i d'aquesta manera podran, òbviament, fer coses que a dia d'avui fem nosaltres i podran fer-los perfectament perquè tindran accés a tota la informació i absolutament tot sobre nosaltres, sobre què fem, sobre qui som i com ho fem. Òbviament això pot espantar i alhora també pot alegrar a més d'alguns, però això és un panorama que està per passar. Anem a parlar de què podem fer a dia d'avui. Sí? Hem vist la primera part. A la part esquerra veiem, òbviament, ChatGPT 5. Sí, ara justament ja tenim ChatGPT 5.1. És un model d'intel·ligència artificial. Com aquest, n'hi ha milers. Fantàstic. Però el que estava dient abans jo crec que és important perquè ChatGPT és un model d'intel·ligència artificial que sap absolutament de tot, no ens bon res. Llavors, aquí està el nostre rol com a humà de poder afinar-lo el màxim possible. I d'aquí surten els agents GPT. Els agents GPT és la capacitat de reentrenar, en certa manera, òbviament, aquí els perfils més tècnics ja m'entendreu, però és per poder-li donar des d'instruccions, en la que en aquestes instruccions seria una part de prompt, la part d'arxius, sobretot que crec que és el més important, en el que nosaltres tenim doncs, un agent GPT que té informació i alhora té documents. Aquests documents poden ser des d'Excels, des de Word, des de PDFs, li podem donar fins i tot imatges. I clar, i això és molt pràctic perquè nosaltres podem accedir a aquesta informació molt més ràpida. En el meu cas, jo tinc un agent GPT que és molt pràctic per mi i que sap exactament com haig de redactar totes les publicacions de LinkedIn. En quin sentit? Doncs jo l'únic que faig és li facilito un àudio i com que ja tinc aquest agent GPT reentrenat amb com vull que comuniqui, qui és l'Armand, què es dedica, què fa, exemples, sobretot molt clars, de com vull que m'ho redacti, l'únic que faig és enviar-li un àudio de qualsevol temàtica i a partir d'això m'ho crea. Llavors, és una forma més pràctica i molt més clara de tindre una intel·ligència artificial que és molt bona i que sap absolutament de tot, a algo molt concret, molt específic, molt clar i molt directe. I per mi els agents GPT és el que canvia per complet aquest panorama. Inclús, i ho podeu veure perfectament, tenim unes instruccions a la que li facilitem un prompt, convertim en qui volem que sigui, li donem també fins i tot
accés a internet perquè faci les seves búsquedes i finalment doncs, li facilitem arxius perquè sapiguem al 100% com comunicar i què és la informació i d'on l'ha de treure. I òbviament acabem convertint un agent GPT. A partir d'aquests agents GPT, sí, jo us mostraré ara com 6 exemples que crec que són molt pràctics i que poden ser aplicables en l'àmbit de la docència. I anem a parlar inicialment d'un agent GPT i alhora també vull emfatitzar moltíssim que crec que no només parlarem de l'àmbit de docència, sinó que alhora també parlarem de l'àmbit d'estudiant, de com la intel·ligència artificial pot cada cop personalitzar molt més l'experiència educativa de cada un dels estudiants i com podem fer que els resultats siguin cada cop millors. Parlem pel primer, d'acord? I fins i tot com nosaltres, dintre de Centell Education, que és la nostra institució acadèmica, òbviament no reglada, utilitzem també agents GPT per entendre el futur dels estudiants i, sobretot, ajudar-los en aquest procés educatiu. Tenim en primer lloc agents GPT de preparació d'exàmens i exercicis. Aquí sabeu perfectament que a vegades donar aquesta vena creativa de trobar els exemples o els exercicis o els exàmens perfectes costa molt. Costa molt. I tenim a vegades la gran avantatge de que, òbviament, només hem de fer aquest examen un cop cada any, però si hi ha certs exercicis que els volem refinar més d'un cop, ostres, doncs aquesta vena creativa i haver d'estar 30 minuts donant-nos de cop contra la paret és una mica complicat. Per tant, jo el que proposo és tindre un agent GPT en el que nosaltres li podem arribar a facilitar tot el temari sencer a nivell de documentació, a nivell de PDF, en el que pot ser o bé per temàtiques, o bé per mòduls, o bé tot sencer, i donar-li un exemple d'un examen de referència d'un any anterior, d'un any passat, d'un any el que sigui, i d'aquesta manera que generi totes les preguntes adaptades del document de referència que té de l'examen anterior, més tot el temari que té també pujat. No dic que sigui el resultat final, però simplement crec que una de les coses més importants, i al final tothom diu que la intel·ligència artificial substituirà a tots els treballadors, i això no és així. Per mi, la intel·ligència artificial el que farà serà potenciar el professional. Ja bé sigui un docent, ja bé sigui un advocat, ja bé sigui un metge, ja bé sigui qualsevol perfil, més indiferent, però que amb el coneixement que teniu cada un de vosaltres, que esteu a dia d'avui en aquesta sala, amb aquest coneixement i a sobre sabent què demanar-li, podeu arribar a partir d'en comptes d'un foli que està completament en blanc a alguna que ja comença a tindre sentit. I en comptes de dedicar-li 4 hores a preparar un examen, que dediquem 1 hora i mitja. I aquest és temps que ens estem estalviant. I a l'invers també passa en la part de correcció d'exàmens. O sigui, hem d'entendre, jo per mi, aquest panorama d'agent GPT, perquè no el podem veure en directe, si no us l'ensenyaria, òbviament, però hem d'entendre com tenim un model d'intel·ligència artificial en el que li donem unes instruccions. Aquestes instruccions és un rol, en qui vull que es converteixi, context, què vull que executi, què vull que faci, en aquest cas seria la correcció d'exàmens perfecta i exercicis, i després li pugem documentació. I aquesta documentació és la part clau en la que li podem pujar des d'un examen ja corregit i alhora després facilitar-li, quan nosaltres anem a tenir una conversa amb aquest agent GPT, facilitar-li el PDF d'aquest alumne en el que, òbviament, tenim tot l'examen ja redactat i a partir d'aquí que ens doni fins i tot els punts en què l'alumne s'ha equivocat. Però és molt important també el preparar aquest agent GPT, de certa manera, per donar-li des de la informació necessària, de com vull que tornis a aquest format de resposta, i ja posats, al final tenim un ent que pot actuar com a becari perfectament, i jo la paraula que sempre denomino als agents GPT són becaris, perquè realment són perfils que treballen per mi i que fan exactament el que jo vull que li demani, però clar, no ens podem pensar que un becari serà més intel·ligent que nosaltres. No podem fer-ho. No? Crec que és impensable per qualsevol persona que està aquí en aquesta sala. Però li hem de donar molt clar les instruccions o el rol de què volem que faci. Si jo vull que corregeixi exàmens, li haig de donar també com vull que els corregeixi, perquè si no, s'ho pot arribar a inventar, perquè la intel·ligència artificial també al·lucina. Al·lucina significa que és aquest que s'inventa certes coses que passen. Però suposem que jo aquí tinc un agent GPT de correcció d'exàmens en el que li facilito l'examen de referència, ja corregit, i alhora li facilito l'examen d'aquest alumne. D'aquesta manera és capaç de corregir-ho. El mateix també, i anem a passar a una part més, no tant de professorat, sinó més d'educació. Podem tindre agents GPT que actuïn com a chatbot. Quan em refereixo a chatbot és perquè sigui capaç de poder atendre certes dubtes i al final certes dubtes, disculpeu, i alhora també poder personalitzar al màxim aquesta experiència
educativa. Anem a suposar, i això és una que hem fet dintre Centella, en el que nosaltres tenim 6 mòduls educatius, un de teoria de la IA, un altre de comunicació de prompts i alhora també com crear agents GPT, un altre de generació d'imatge, vídeo, àudio, un altre d'automatitzacions. Doncs, amb tota la transcripció de cada una de les sessions que hem impartit i que estan gravades, tenim coneixement. Aquest coneixement el que permet és que l'alumnat pugui accedir aquí i d'aquesta manera poder fer preguntes i que en comptes d'haver d'enviar un correu i que els professors tardem 5 dies en contestar-lo perquè tenim moltes tasques a fer, doncs que automàticament pugui ser respost. Òbviament està molt verificat i ha d'estar molt avaluat, però crec que és una forma d'hiperpersonalitzar al màxim l'experiència educativa i que un alumne, quan tingui dubtes, a part òbviament, d'ell donar-se compte i de buscar la solució, que pugui accedir a aquest agent GPT i d'aquesta manera poder accedir a la informació d'una forma més ràpida. I a sobre, donada de forma en llenguatge natural, que no sigui simplement un pregunta-resposta, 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 sinó que pugui ser una conversa iterativa i que l'alumne pugui aprendre més en aquest aspecte també. I parlant d'experiència educativa, nosaltres fins i tot tenim, i això sí que és un agente GPT, tenim un que és denominat Coach GPT, d'acord? Que això és pels alumnes. Aquest agente GPT, què és el que permet? Doncs que nosaltres estem anant a un públic molt massiu, per tant tenim perfils de tots els àmbits, des de docents, des de perfils que són advocats, des de perfils que són metges, des de joves que estan acabant la carrera, des de perfils que són jubilats, i és fantàstic. Armand, moltes gràcies, però com la IA m'ajuda? I, òbviament, com entendreu, no puc estar resolvent tots els problemes de 2.500 persones, per tant, tenim un agent GPT. Aquest agent GPT el que fa és que l'alumne li envia un àudio, li envia documentació de qui és, què fa i com la intel·ligència artificial el pot ajudar. Està entrenat amb tota la documentació de tot el programa formatiu que impartim dintre Centella i d'aquesta manera el que fem és que pot arribar a trobar com, amb tot el mòdul educatiu, pot ajudar-lo de forma personal. I estem veient que als alumnes els està encantant, perquè és una forma també de poder encarar cap on han d'anar aquests alumnes. I crec que això és fascinant i ajuda moltíssim i potencia aquesta capacitat d'hiperpersonalitzar en com utilitzo jo aquesta formació o com jo ho puc aplicar com a alumne. I crec que és bo. Ja per últim, tocant aquests últims 2 agents GPT que he preparat, un d'ells és en la creació de contingut didàctic. Anem una mica a parlar fins i tot en el que parlàvem abans d'aquesta creació d'exàmens, aquesta creació d'exercicis, en aquest aspecte, però sí que és cert que en funció de la quantitat o del nivell dels alumnes, a vegades tenim aquesta vena creativa que sí, que ho podem explicar molt bé, però hi ha altres dies que no ho expliquem tan bé i aquí ens involucrem absolutament tots. En canvi, si tenim un agent de creació de contingut, el que ens pot arribar a permetre és que podem donar-li que en readapti textos de forma més explicativa, certs exemples, certes analogies perquè es facin molt més clares. Alhora també casos d'ús i exemples ja pràctics que nosaltres no haguéssim ni pensat. I el mateix, anem a suposar, i aquí veig un exemple molt clar, en el que si jo demà haig de preparar una sessió parlant sobre Pitàgores, al final el que puc arribar a plasmar és explica'm el teorema de Pitàgores com si fos un conte curt per a adolescents. D'aquesta manera té aquesta capacitat creativa de nosaltres poder explicar als alumnes d'una forma completament diferent certs temes que abans eren molt més complicats. I crec que tenim aquesta versatilitat d'utilitzar i apalancar-nos, no veure la IA ni molt menys com un enemic, ni que ens substituirà, sinó al revés, utilitzar-la per explicar coses que fèiem fins ara i d'aquesta manera explicar-la fins i tot més fàcil, més pràctic i més adaptat en funció del moment en el que ens trobem actualment. Fa qüestió de 20 anys, segurament es feien unes bromes que a dia d'avui ja no fan gràcia. I el mateix també que a dia d'avui surten nous mitjans, xarxes socials, cosa que fa qüestió de 10 anys no existia. Per tant, es pot arribar i es poden crear aquestes analogies i aquests casos d'estudi, tot adaptat al moment actual en què ens trobem. I per últim, ja tocant un últim agent GPT, que jo crec que aquest sí que va més aplicat a la part d'estudiantat, que tindríem la capacitat de personalitzar l'aprenentatge. I crec que és on la intel·ligència artificial aquí més ajudarà i més aportarà. I és sobretot on tenim moltíssim les necessitats de l'alumne. Al final podem arribar a tindre aquest agent GPT que tingui la capacitat de que realment tingui tota la informació de tot el temari i que un alumne digui què és el que més li costa, com li agradaria que fos explicat, i el mateix, sempre poso el cas perfecte. El meu germà, matemàtiques, nefast. Ara, li encanta el hoquei patins. Clar, doncs podria explicar-li les matemàtiques amb simbologies o analogies dels hoquei patins. És una forma d'hiperpersonalitzar al màxim possible, en funció de cada alumne, la seva experiència educativa. I el mateix també, si tinguéssim aquest, i tot això que estic comentant aquí són agents GPT, que es podrien arribar a muntar en automatitzacions i
que anessin una mica més de forma automàtica, però sí que és cert que això ja és una mica més a nivell alt, per dir-ho així, però sí que és cert que podríem fins i tot detectar cert estancament per part d'alumnes en el cas que hi haguessin certes temàtiques que els hi costés bastant més, i el mateix també, que l'idioma no fos una barrera i que qualsevol alumne pogués arribar a aprendre en qualsevol idioma i que a partir d'un contingut que li expliqués en l'idioma natiu seu, que també crec que és algo molt, molt bo. Després, això hem vist la part d'agents GPT, però també crec que de cara al professorat hem de parlar d'eines d'IA. Aquestes eines d'IA el que fan és tindre la capacitat de fer coses d'una forma molt més pràctica, molt més fàcil i molt més productiva. Una eina d'IA el que fa és comunicar-se amb els diferents models, tant com de generació de text com d'imatge, i que a partir d'una cosa que nosaltres li demanem ens ho faci en qüestió de segons. Vale. Quant temps tardarem en fer presentacions per les sessions? Una quantitat immensa d'hores. Clar, doncs aquí neixen alternatives com, per exemple, Gamma i Napkin AI, en la que, si veieu, Gamma el que ens permet és que a partir d'un prompt, una entrada de dades, en la que li podem des de facilitar tot el temari, li podem donar una idea o li podem fins i tot penjar una pàgina web. I a partir d'això ens crea una presentació en qüestió de, què? Minut i mig? 2 minuts? 3 minuts? Que no serà perfecte, en soc conscient i soc el primer, però tenim un punt de partida en el que podem fins i tot arribar a personalitzar, en aquest cas, doncs, el branding, la imatge, la identitat d'empresa de la Universitat Europea d'Andorra, per dir alguna cosa. O el mateix de Centella. I d'aquesta manera tens la capacitat de crear molt més ràpid qualsevol presentació d'una forma molt més dinàmica. O el mateix, explicar les coses en paper a nivell de text és molt més complicat. En canvi, tenim plataformes com Napkin AI, completament gratuïtes, que a partir d'un document et permet crear infografies. Infografies en les que no hem d'estar 25 anys creant-les, no hem de ser genis a nivell de disseny, sinó al revés. Qualsevol persona sense coneixement en intel·ligència artificial, sense coneixement tècnic ni gràfic en absolutament res, té la capacitat de que a partir d'un text et generi aquest tipus d'infografies i aquest tipus de visuals. Per tant, el que fa és que l'experiència a l'hora d'explicar certes temàtiques sigui molt més clar i molt més dinàmic. Hem parlat de la part de prompting, hem parlat també de l'àmbit dels agents GPT, hem vist aquestes eines d'IA, deixeu-me que acabi amb l'últim i és on tota la màgia acaba. Estem parlant d'automatitzacions amb intel·ligència artificial sense la necessitat de programar ni una sola línia de codi. Podem arribar a apreciar com a la part esquerra hi ha diferents plataformes. Una d'elles és Zapier, una altra és Make, una altra és N8N. Aquestes 3 plataformes el que permeten és que qualsevol persona, indiferentment dels seus coneixements tècnics en la part de programació, tingui la capacitat de mitjançant, juntant boletes i juntant aplicacions que connecti automatitzacions. I aquestes automatitzacions es poden arribar a desenvolupar i un cas que crec que pot arribar a aplicar moltíssim en l'àmbit, sens dubte, de docència, és l'automatització de tasques administratives i burocràtiques. I com a cas d'ús, el que he intentat plantejar, i he ficat aquí que veieu molts logos, d'acord? Ara us ho explicaré, és la capacitat de poder generar informes cada quatrimestre per cada un dels alumnes simplement enviant un àudio. Jo me'n recordo, quan era més jove, òbviament segueixo sent, no ho negarem, però que al final de trimestre, quan estaves a l'escola, sempre els professors dedicaven molt temps a generar tots els informes personalitzats per cada un dels alumnes, de redactar, i potser tardaven 2 setmanes. Fantàstic. Doncs, dintre del meu cap, penso, com podem arribar a agilitzar aquest procés? Imagina't que puguis arribar a enviar un àudio sobre aquest alumne, com s'ha comportat durant aquest últim trimestre, quines han sigut les seves aptituds, totes les seves mancances, absolutament tot, i que a partir d'això tinguem una intel·ligència artificial que el que faci és transcriure-ho. Tenim ChatGPT, que el que fa és redactar-ho en el format en el que nosaltres li estem demanant i, finalment, ho volqui en un document, que això és un Google Docs, pot ser qualsevol altre document, i d'aquesta manera, algo que tardaves potser 2 hores en preparar l'informe per cada un dels alumnes, has tardat refinar una miqueta millor 30 minuts. 5 minuts en enviar un bon àudio i 30 minuts en modificar tot el text i tot el que t'ha generat. Per tant, crec que és una capacitat en la que podem agilitzar molts processos que fem a dia d'avui. Hi ha moltes opcions, moltes possibilitats a nivell d'automatitzacions, això sí que és cert, però per mi crec que aquesta és molt visual i molt pràctica. Us explico d'esquerra a dreta. A la part esquerra el que veiem és que hi ha un àudio,
en el que jo tindria l'alumne, jo mateix, Armand Pujador, en el que, mira, s'ha portat molt malament a classe, no ho ha fet de forma correcta, les notes mitjanament regulars, i a partir d'aquí, òbviament, explicar-ho de forma correcta, i aquí tenim dues diferents opcions. Jo les he plantejat. Una d'elles podria ser que ho mengéssim en una carpeta de Google Drive, en la part inferior, en la que el que faria seria pengem aquest arxiu i després tenim un model per part d'OpenAI, que és per part de ChatGPT, que aquest és Whisper, que el que fa és passar d'àudio a text. El que fa és transcriure. I un cop ja tenim la transcripció, ja podem fer el que vulguem amb aquesta transcripció. Ja tenim text del que poder jugar. I amb aquest text el que podem fer és passar-ho per, òbviament, ChatGPT, que ens redacti en funció de la informació que nosaltres volem, com volem que ens estructuri, què volem que ens faci, com volem que ens ho dongui. I un cop ho tinguem ja tot llest, ens ho pot deixar en certes variables i finalment, a partir d'una plantilla que nosaltres tinguem en un document, en aquest cas és un Google Docs, pot ser un Word, pot ser un PDF, el document que es vulgui, és indiferent. Això simplement és a nivell de concepte, que és el que vull transmetre, que totes aquestes variables que ChatGPT ens ha deixat ben definides i ben estructurades, que totes es plasmin al document. I crec que és aquesta és una de les possibilitats a dia d'avui a nivell d'automatització. A veure si això... Mira, ja veig que... Mira, aquí, ara sí. És una de les possibilitats que crec que la intel·ligència artificial més pot arribar a ajudar. I si faig una mica un resum en general, és tot això que heu vist, zero codi. Tot això és una cosa que a dia d'avui es pot utilitzar. I el més important, jo crec, que és entendre com aquesta tecnologia pot arribar a potenciar-nos a nivell de professorat i en tots els àmbits. Perquè, de debò, i repeteixo, no crec ni molt menys que ens tregui la feina. Al revés, jo crec que potencia tot el coneixement que tinc i que tot el coneixement que tenim. És el mateix. Un advocat, i ens posem en una tessitura, no? En l'àmbit de la jurisprudència. Un advocat amb 40 anys o un advocat que acaba de sortir de la carrera i té l'intel·ligència artificial, ostres, jo crec que un advocat que sap què demanar-li amb l'ajuda de la intel·ligència artificial no supera a un becari advocat per molt que tingui la intel·ligència artificial. Perquè hi ha cert coneixement que s'aprèn a la base dels anys i, òbviament, és una cosa que es va aprenent a poc. Així que gràcies i espero també que us hagi agradat.